Jo faig classes als primers d'història, no? Primer cursos d'història. I faig l'assignatura d'introducció a història medieval. El primer dia de classe pregunto, qui de vosaltres té coneixements d'història medieval a través dels videojocs? Curs rere curs, les mans aixecades cada cop són més grans, són més nombroses. Aquests estudiants, un gruix d'estudiants, un gruix que no és gens menyspreable, no et diré que és el 50%, però potser és el 30%, perfectament, han mantingut el contacte, si més no, amb la història medieval, gràcies a jugar amb videojocs. O veient aquest tipus de sèries, com ara una que em refereix moltíssim, que és la de Vikings, o ara que és aquesta del Cid, que ha sortit fa molt poc, crec, o d'altres, no? O el mateix Joc de Trons que dèiem, o inclús a través de les novel·les. Si tenim en compte també d'on venen el perfil d'estudiant, que en el cas de la història medieval, clar, potser és el segon de l'ESO, depèn de cada institut, no han tocat història medieval. Clar, són quasi bé que estarien entre els 13 anys, no? El segon de l'ESO deu ser 13-14 fins als 18, que no han tocat d'una forma, diguem, d'una formació reglada la història medieval. Aleshores, com arriben? Arriben amb tot aquest bagatge darrere. Clar, la qüestió és el rigor amb el qual aquesta persona es mira aquestes produccions i aquestes publicacions. I aquesta és la clau, també, que crec que cal treballar. I ja no és una qüestió només de la història, és una qüestió de cultura científica, de com la societat valora els missatges que rep des d'una perspectiva crítica. Els videojocs més moderns, que toquen cap al 2021, el tema del discurs el tenen molt més ben treballat, molt més ben treballat. Ja no és una qüestió ja de fiquem tot allí i barregem-ho dracs amb reis i tot això, sinó que ja hi ha una certa coherència, inclús amb la forma de fer els grafismes. I això és molt interessant, perquè al final, doncs bé, volem veure el vas, diguem, més que mig buit, no, el veiem gairebé ple. A nivell del sistema universitari espanyol, sí que hi ha un interès cada cop més gran des de les rames d'humanitats en participar en projectes de videojocs. Es valoren videojocs i sé també que investigadors han participat en assessorament de videojocs d'arrel històrica.